des de tots els àmbits culturals i especialment des de l'administració, no hem de perdre mai la referència de les bandes de música com un actiu cultural dels més importants de la societat valenciana. Per tant, és responsabilitat de tots estar constantment en posició de dignificar i recolzar les bandes, escoles i músics de banda. Per això mateix enguany creiem que també és un punt i seguit en la nostra tasca de potenciar la música. Aquests premis, com sabeu, van néixer allà pel 2006, un premi convocat de manera bianual per a potenciar i incentivar els compositors per a banda i així ampliar el catàleg d'obres de composicions per a aquestes formacions musicals, fomentant i enriquir el patrimoni musical i cultural de les bandes de música. Quins amb la figura del compositor muret Francisco Esteve Pastor, que enguany es compleixen 25 anys de la seva mort i el 2015 se'n compliran 100 del seu naixement, i així anirem successivament en cada edició posant el nom d'un dels compositors del nostre poble, de Muro, a aquests premis. Volem també així retre homenatge continuat a les figures dels compositors murers i així també donar a conèixer la seva música i la seva figura com a compositors a la nostra societat. Les gràcies a l'Ajuntament de Muro per confiar en el meu assessorament en aquests premis que ja d'alguna manera ja van rodats en una cinquena edició que esperem que tinga tant d'èxit com les quatre precedents. La veritat és que al llarg de l'any el nivell de participació i sobretot la qualitat d'aquells que han participat ha anat increixent i sempre és un goig quan ve el jurat i s'assenten a veure les obres i ens assentem per parlar d'elles els comentaris elogiosos que fan del nivell d'obres que s'han presentat ací a Muro. És curiós també, com bé deia el regidor, el fet del temps que estem passant, no?, a nivell cultural per totes les retallades i per la situació econòmica. És un goig que almenys un projecte d'aquestes característiques, tot i que s'hagi modificat en la seva quantitat econòmica de premi i tal, es puga mantenir, perquè ara el més fàcil és eliminar aquest tipus de projectes i per tant, com a músic, em sent molt content de que almenys en el meu poble aquest tipus de projectes continuen amb les condicions que siguen, però que es continuen, que realment allò és molt important. He de dir també que el concurs internacional de música per a banda Vila de Muro està tenint un gran ressò a nivell internacional, en soc conscient. De fet, una de les obres que així ha estat premiada, en concret l'obra del 2010, ja ha tingut una estrena en Portugal, ha tingut una estrena en Alemanya, i cada vegada que s'estrena aquestes obres, baix del títol sempre posa Premi Vila de Muro, la qual cosa també fa gran el nostre poble, fa gran aquest projecte, i s'ha fet també en altres indrets de tot l'estat espanyol, la qual és sempre una satisfacció. Molts compositors em pregunten pel premi, quan hi sent les bases, com està fent-se, i és evident el ressò que ha tingut tot aquest projecte en diferents indrets. És un honor, un honor i a més un plaer tindre que participar en aquest concurs interpretant l'obra guanyadora. Que sí que és cert, com ha dit el regidor, que són obres amb molta dificultat, que nosaltres som una banda amateur i per tant professionalment estem més limitats, però al mateix temps és un repte interpretar obres en aquesta dificultat, perquè el que fa és engrandir el músic, el que fa és que es preocupi, que estudie un poc més i que es preocupi de treure i d'interpretar aquella peça que siga més complicada. El fàcil és més fàcilment, clar, és evident. Respecte a el que estàvem parlant de l'aniversari o del centenari en el 2015 i els 25 anys de la seva mort en el 2014 de Francisco Esteve, doncs és veritat que tenim moltes activitats al voltant d'aquest aconteciment, que aquesta és una activitat més, però molt important, conforme diu José Rafael, i que estic totalment d'acord amb ell, en què es reconega el que és la figura de Paco Esteve. Nosaltres el cridarem així, carinyosament, és que coneixíem, per exemple, de nosaltres era Paco, una persona superentranyable, com a persona, admirable per tots,
i al mateix temps com a professional, doncs un gran professional. Vosaltres, tot el món coneix l'obra d'ell, perquè és una obra, bueno, no tota l'obra, però part d'ella, la que es dirigeix a Hermanos y Cristians, pues, sí, en tot aquest comtat pues, es reconeix, es coneix i tal, però té molta més obra. I és important que es conega la seva figura professional i personalment. I bé, és un plaer haver estat així i haver contemplat i participar i tenir que participar en aquest projecte. Sí, el Paco Esteve evidentment és un home que sobretot en l'àmbit fester es coneix molt per la seva vastíssima producció per a la música dels Moros i Cristians, però clar, es coneix molt perquè en una època en la que no hi havia tants compositors de música de Moros i Cristians, la seva música sempre ha destacat, i ha destacat per la seva qualitat. És un tret que han reconegut molts prestigiosos compositors. Damunt el mestre va rebre molts premis per a la seva tasca en la música dels Moros i Cristians, però tantes vegades també, possiblement per tindre-lo tan pròxim o per escoltar-lo tant, pues a voltes allò que tens més pròxim és allò més desconegut, no? I creus que sí, Paco Esteve és l'autor de La penya al Flare i ja està, però no se coneix la seva figura, no se coneix per què una persona pot arribar a aquesta qualitat, quina és la seva evolució, i crec que aprofitar aquest esdeveniment del centenari i de més vindrà molt bé per a difondre realment la figura del mestre Esteve. Jo crec que així al poble hem tingut tres grans compositors durant el segle XX, un a cavall entre el segle XIX i el segle XX, que és el pare de Paco Esteve, Rafael Esteve Nicolau, després Paco Esteve i després Rafael Alcaraz, que jo crec que són tres de les figures fonamentals de la cultura del nostre poble. Tanmateix, encara els músics, i sobretot els músics que han fet música de banda, i sobretot els músics que han fet música per als Moros i Cristians, és quasi com un reducte del reducte del reducte de la cultura. I realment, tota aquesta reducció és pura i absolutament testimoni de la incultura que hi ha sobre la seva vida i sobre la seva obra, perquè realment si es coneguera pues, apreciarien molt més el valor cultural de l'obra d'aquests tres grans homes que han tingut en el poble. I crec que és un moment, crec que s'han d'aprofitar aquests esdeveniments per reivindicar, per a potenciar el coneixement de la seva producció i de més. En el cas concret de Paco Esteve, jo destacaria un home d'una experiència musical extraordinària que es dedica a compondre pràcticament la seva etapa de la seva vida. No és un home que de jove composa molt, i el que composa durant un llarg plaç és la música que ell utilitzava com a músic d'orquestra de ball. Ell ha treballat tota la vida darrere un piano dirigint diverses orquestres de ball per diversos països, per el nord d'Àfrica, per la península d'Àbiga, ha treballat en moltíssims llocs, i la seva última etapa, que ja estava ja més prop del seu poble, vivia a València, és quan es dedica a escriure per a banda. I clar, la producció d'ell és la producció d'un home amb molta experiència, molt curtit en la música, i jo crec que és un home per a descobrir i per a reinventar-lo dia a dia, i sobretot que en aquestes comarques la gent que ix als Moros i Cristians que pensen que els Moros i Cristians han desenvolupat una tasca cultural important, i en la música d'aquest home poden descobrir un tresor valuosíssim que farà, si més no, jo crec que valorar molt més les festes del nostre poble.